Has d'agafar el truc aquest de llançar, però no cansar-te. Això. Hi ha gent que passava, eh? No heu passat, Què passa? No, però bueno. Que no són d'això? Bueno, tenir la, la bota oberta, pues... Ah, doncs vés-te-la ajustant a mida, eh? Sí, posar el seia, això s'enfila, eh? Déu-n'hi-do aquest tros, eh? Aquest tros que ve ara, déu-n'hi-do. Cap al coll aquest. No sé si arribarem amb esquí, sí? Sí. No, sí, el tindrem difícil, eh? Perquè... Ja ho sé, ja. Falta... Aquí no hi ha neu, eh? S'ha d'anar buscant les llengues que puguem i arribar allà dalt serà difícil, eh? No perdre altura. Maybe this is forever, forever fades away. Maybe this is a rocket into space. I don't wanna be sad. I don't wanna be sad. Quina passada, tu, quina passada, eh? Que guapo. After all, I won't let go. Maybe.